Tal vegada la paraula més exacta és que era necessari i que aquesta societat necessita alguna cosa així. És a dir, a banda d'això, se podia que és una bona idea, que és molt moderna, etcètera, etcètera, però sobretot que ho necessitem com si fos l'aigua. Mira, ara en aquest moment és relativament fàcil que t'arriben tots els dies a l'internet, a la pantalla, pues, alguna notícia, algun moviment, etcètera, etcètera. El que aporta Mildenau és una organització i una coherència i una referència. Això és lo important, perquè estem, diguem-ne, bombardejats per notícies. Però arriba un moment que tens la impressió de que està tot un poc desorganitzat. Si de pronte n'hi ha una cosa que està ahí tots els dies i que es converteix en un punt de referència, hòstia, això és... Hòstia, no. Està molt bé.